L'únic treballador de Correus que fa feina aquí a Sant Rafael realitza el repartiment de cartes a domicili només per a aquells veïns que habiten al nucli urbà, és a dir, unes 200 persones. La resta d'habitants, uns 1.800, que viuen a cases de camp disseminades, han de pagar un apartat de Correus per poder venir a recollir les seves cartes aquí a l'oficina, i tot en un horari prou restringit, ja que aquesta només obre 2 hores al dia, d'11 a 1 del matí. Tot i la precarietat, encara es poden sentir afortunats, ja que la intenció de Correus era la de tancar aquesta oficina, de manera que els residents aquí haurien de desplaçar-se fins al poble de Sant Antoni per poder recollir el seu correu, un projecte que l'Ajuntament va aconseguir aturar. Els usuaris de l'oficina també es queixen de les contínues pèrdues de paquets i cartes. Hi ha molts de paquets que no arriben, es perden. Per exemple, l'altre dia em va venir a dies d'aquí davant que feia 3 mesos que esperava un paquet, que li havien tornat endarrere 3 vegades, i així no anem. Només hi ha una persona, té molta feina, damunt d'ella i no dona pas. Llavors sí que hi ha molta gent allí i tens que fer molta cola i sempre hi ha alguna altra persona diferent. I un horari de 11 a 12 i mitja, quan qualsevol persona que treballa, pues nunca podemos llegar a ese momento.